Més coses. La patronal calcula que la vaga de transport discrecional va provocar pèrdues de més d'un milió d'euros. Una vegada més, avui s'han reunit amb els sindicats per trobar una sortida al conflicte. No hi ha hagut acord i ho intentaran divendres que ve amb un grup de negociació més reduït i amb propostes per escrit per les dues parts. El nou cara a cara d'avui entre patronals i sindicats del transport discrecional no ha servit de res. La negociació pel nou conveni col·lectiu es troba en punt mort i una de les raons és que, amb tantes veus negociant, és difícil posar-se d'acord. És per això que la patronal ha proposat una reunió divendres amb un grup més reduït de representants. Perquè divendres puguem presentar una altra vegada aquesta part empresarial una nova proposta, perquè les altres parts han estat incapaços de posar-nos damunt la taula una proposta conjunta que nosaltres poguéssim agafar i poguéssim estudiar. Des de Comissions Obreres insisteixen que no pensen cedir a les contraprestacions que demana la patronal, com renunciar al complement d'antiguitat. L'objectiu és arribar a un acord. L'objectiu no és seguir negociant per seguir negociar, però sempre i quan no hi hagi pèrdues per part dels treballadors. El que no volem és perdre condicions de feina, que han costat molta feina aconseguir-les. Un altre tema obert és la vaga del passat 12 d'agost. La patronal xifra amb més d'un milió d'euros les pèrdues ocasionades per l'aturada. Demanaran responsabilitats per les 50 llunes d'autocars que, segons els empresaris, es van trencar. Calculen que el cost per reparar-les haurà estat de 150.000 euros.